D'aquest primer exemple, i disculpeu perquè tot això estava pensat per acompanyar-me amb el piano, no soc gaire guitarrer, soc més pianista. Això és una hot katana de Livorno, molt emparentada amb el viatut que podria ser el ritus català. Que és un poema precisament de l'Aquetà, per tant de Rosh Hashanah, també de Livorno. Un Okhakianitani que, d'acord amb la meva documentació, podria procedir d'una de les sinagoges mallorquines de Salònica, però ha de fer una mica com ve. Okhakianitani vatteili vishua Un altre exemple agafat de l'època, d'una cançó de l'època dels Reis Gloriosos, segurament heu sentit, i que sabem que era conegut, evidentment, en tots els grups socials, no només els cristians. Jo l'he adaptat personalment a Tfilat HaGeshem.
la transcripció, us feu una idea d'una manera historicista de recuperar aquesta melodia en particular. Probablement heu sentit el cançó que su Edu Sala, Soleto George Sublasi. En aquest cas està adaptada a Mismor Levit. Mismor Levit, Apula Donai, Benengeli, Apula Donai, Kapul Barros, Apula Donai, que voceremo, Ishtagavula, Adonai, Behadrat Kodesh, Kula Donai, Mako, Kula Donai, Behavar, Kula Donai, Boferatzli, Vaishaver Adonai, Et Atzera Lebanon, Vayar Kitem, Kemuvel, Lebanon, Besiron, Kemuvel, Llibre vermell. M'agrada molt intentar recuperar aquestes melodies, són molt simples i que penso que tenen una utilitat i que existeix sempre la possibilitat que fossin comunes en el cabal musical de l'època i que se poden fer servir encara ara. Shirul Adonai, Shirul Adonai, Kol haaretz. Shirul Adonai, Barechu Shemo, Baserum Yomeyo, Yeshuato. Saberu Lamin, Kevogole, Ki gadol Adonai u'kulal melech lo rahu kol Elohim. Ki kol Elohei ha'amim levitim b'Adonai shamayim asra ot ve'adar lefanav oz ve'tiferet I aquest és un contrafacte que també es pot aplicar a la resta del Salm 96, en el Salm 95, en el Salm 97, entre altres textos. Una altra cançó del Llibre Vermell, aquí adaptada a Anna Bekoach. Anna Bekoach, Gedulach Yemichat Mitzvura, Kaverino Damchasapelo, Tahareni Unora, Nadido, Ikutkar Kevabatson Pre, Bartel Tahatem Tikakbar, Tahabiton Bet, Kasigadosh, Verov Tufkanach Belavat Benda, Yakigel Eleakha, Beteso Kedusha Becha.
una cançó que comptaré amb la vostra col·laboració desinteressada. Aquesta és la melodia del que va escriure Obadia Aguer, aquell senyor que se va convertir de capellà catòlic a jueu i va escriure aquest himne Mia Joe. La vostra part és contestar Aleluia, però si sabeu la cançó podeu dir la resta. Alleluia, alleluia, alleluia nel recuccio, alleluia criauso, alleluia gurota, alleluia robulo, Alleluia te cashufar, Alleluia benedel vechinor, Alleluia tofu machor, Alleluia minim behugav, Alleluia, Alleluia tziltzele shema, Alleluia tziltzele teruha, כל הנשמה תהלליה, כל הנשמה תהלליה, Alleluia. Com diem, és probablement la cançó jueva més antiga mai escrita. Una cançó curiosa, sefardita, que probablement heu sentit i que té una estranya ressemblança amb els segadors. Si teniu ja la podeu apuntar amb mi, que ho veieu. No està molt clar que estiguin realment emparentades, que comparteixin una font comuna, però hi ha certament una certa afinitat. Latina fa no con nuestro Dios, no con nuestro Señor, no con nuestro Rey, no con nuestro Salvador. L'opció catalana que jo proposo. Ningú com el nostre Déu, ningú com el nostre Senyor, ningú com el nostre Rei, ningú com nostre Salvador. És interessantment similar en els Salvadors. Aquesta és d'origen turc, si no ho observat. Això és una reconstrucció més o menys lúdica, basada en la filla del Carmesí, que es pot aplicar tant a l'Arcadi com al Betset d'Israel del Halel. שמור וזכור את דיבורך, תשמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, ושמו תפארת ולתהילה, לגדולי לקראת כלה, הקודש שבת לקבלך, לקראת שבת לכוונך, כי מקור הברכה, מראש מכן נשואה, סוף מעשה
עכשיו התהילה, לכדורי לקראת קלה, ונשמה לקרבה. Pràctica i és perfectament utilitzable. Com anem de temps? Bé. Perfecte? Ok. El mateix podríem fer amb Betzet Yisrael del Halel. בצאת ישראל ממצרים יעקב לאן נועס הייתה יהודה לקודשו ישראל etc. Aquí tenim un pitjuli o anís mirot basat amb la dama d'Aragó. התחולי שערי צדק אהובה המובילה זה השער לאדוני צדיקים יבואו ובריאולס portals del justos entraré i donaré gràcies a Déu. אני זמירות ושירים אראות כי אליך נפשי תערוך נפשי חמלה בצל ידך ידך Un altre contrafacte una mica lúdic és la punt anomenar la música dels tres tambors. Podeu cantar, cantar vull dir, un corda per entendre. Jo com sí que és aigua. En molts casos vaig servir totes aquestes melodies tenint en compte el context modal. El que vull dir és que quan en una, ho veureu quan faci una en particular, quan el mode que va amb un servei particular està en un mode major o una escala que quadra, en aquest cas l'escala mixolídia, l'escala mixolídia de do, servei molt em va donar malàs, que és el que fem en el servei de divendres al vespre. Aleshores entenem Arba'im Shana Kugudor Raomar, és la mateixa escala que el poble pagès, aleshores pots enllaçar l'una a l'altra d'una manera més o menys fluida. O sigui, no és totalment arbitrari que escollir qualsevol cançó que no és aquí. Un Hagodí basat en el conte Arnau. Què podria anar millor? Amb el piano potser és una mica complicat d'harmonies. Sh'amor וזכור בדיבורך איש
I aquest Rionot té un èxit rutilant a Easton, Pennsylvania. La gent el considera el seu propi sagradí. Un toc de litúrgia valenciana que quadra amb el mode que coneixem com a Adonai Malak del dia de diari. La cançó es diu Encara és de matí i el sol ja pica. En aquest cas és de vespre. Y el sol ya pique, que será en tocar el 12, que será en tocar el 12, que fa caliccio. Ok, gent. Una encara més boja i però utilitzable és una dona blanca de la Santa Espina. לעולם אשר מלך בטרם כל יצא נברא נעשה בפסוקות אזי מלך שמו נקרא ואחרי כפלות הכל לבדו ינוק נורא והיה והוא עובד והוא יהיה ותפארתו והוא הרב ואין שני ואין שלא להכבירה ומשיב פריט מקליט ולא ערוצי המזרח והוא אלי וחי וליס וצור חבלי ועת שרה והוא ניסי ומנוס לי מנת קושי ויום אקרא ויערו אף כתרוכי ועת תשן ועירה וכי כפייתי אדוני לי ולא אירה. So un cor d'àngels. Una altra qüestió única d'aquestes meves, i aquesta està enquadrada dintre d'una Malach, dintre de la litúrgia de divendres silvestre, dintre de la mateixa escala i el mateix canus, del mateix tipus de moda. ראובני מכבורתו, שבטו אעבודו לשמו, מלכותו ברצון, קיבלו עליהם, משה בני ישראל, להיכנו שירה ושמחה רבה,
תפילות עושה מלכות לאהרונך כימים למשה זרי אנו ועמדו אדוני ימלוך עולם וארץ ונגבה כי יבחר על ידי יעקב ירום יחזה ממנו. Diu que més o menys la qüestió d'integrar no tenir un senyal a tot de boques, sinó posar les coses dintre d'un cert context modal i per tant. Una de mallorquina, fem una de mallorquina. Hi ha més mallorquins a les sales. Aquesta és la ximbomba. Udulado naikito kile olam kasdo kile olam kasdo yomarna Yisrael kile olam kasdo kile olam kasdo yomruna Aharon kileo olam chasdo kileo olam chasdo yomru na yirei Adonai kileo olam chasdo kileo olam chasdo. I finalment, a vegades incorporo simplement cançons que he escrit jo, que no són necessàriament emparentades amb res, però per introduir un matís una mica més modern en el Nusa. Aixecaré els ulls a les muntanyes, el meu socors i ajuda d'un rei. El meu socors ve d'Adonai que ha fet el cel i la terra amb poder. Aixecaré els ulls a les muntanyes, el meu socors i l'ajuda d'un rei. El meu socors ve d'Adonai que ha fet el cel i la terra amb poder. Esa עיניי להרים, מאין יבוא עזרי מעם אדוני עושה שמיים בארץ. אשא עיניי מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני עושה שמיים בארץ. בראש השנה איש לרעהו יקרא בשמחה, לי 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 לשנה טובה
companys. Vivim els seus companys. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Deixa-na tovar. Deixa-la trobar.